Si busquen un vehicle este cap de setmana tenen una bona oportunitat de trobar-lo a València. Comença la Fira de l'Automòbil d'Ocasió. Allà tenim Josep Puigades. Josep, bon dia, endavant. Efectivament, bon dia comunitat valenciana. Des de les 5 d'esta vesprada fins al pròxim diumenge 14 estarà oberta esta Fira del Vehicle d'Ocasió en la que podem veure 400 vehicles en 11.000 metres quadrats en tan sols 2 hores. A casa podem anar-nos-en amb un vehicle si venim amb només 2.000 euros. Si tenim alguna cosa més estalviada, podem obtindre descomptes de fins a 6.000 euros. Com per exemple, este vehicle es posa a la venda amb 6.000 euros de descompte. És un dels grans atractius d'esta fira, però no és l'únic. També podem trobar grans atractius si parlem de quant al finançament i en quant a les característiques que es poden donar en quant a les garanties, fins a 5 anys de garantia en alguns dels automòbils. El mercat dels vehicles d'ocasió està vivint en aquests moments un moment d'or. Per cada vehicle nou que es venen 2 vehicles i mig. Aquestes dades ens les pot confirmar Pasqual Martínez, que és el president de la Fira de l'Automòbil. Bon dia, Pasqual. Bon dia. Efectivament, les vendes de vehicles d'ocasió no paren de créixer. En concret, en la Comunitat Valenciana ha pujat un 8%, molt més que a nivell nacional. Entonces, això ens fa pensar que esta fira va ser un èxit, com tots els anys, d'èxit de públic i de vendes. Moltes gràcies, Pasqual. I vostès ja ho saben, fins al pròxim diumenge 14 tenen la possibilitat, si tenen 2.000 euros, d'anar-se'n a casa en 4 rodes. Gràcies, Josep. No eixim de Fira València perquè el pavelló 1 acull també la Fira Stock City.